Te va a mandar ya tú un pequeño. Bueno, ahora sí que en coiro. Te ha tocado enseñarme eso, a ver qué sistema. Es muy fácil. Aquí, que son más veïnes, me estoy puesto más pla, ¿no? Sí, sí, sí. El pla sempre ha estat tu. Bueno, això no té més secret que llançar el màxim en fora que puguis. Sí. I deixar profunditzar la pajarita, sol tardar més o menys, jo què sé, 10-15 segons. I quan ja ha arribat a baix, recoeixes i tenses la línia. Sí. Pots recoir tranquil·lament o pots anar pegant toquets en la punta. A veure, vaig a tirar en fora. Ipa! Basta! I ara farem així, a poc a poquet. Això, jo no sé on som. Jo de dues, que aquest peix em ve per fons, però... Quasi no tens sensibilitat, a pena. N'hauria de perdre un quants per aprendre on em apareix. Ara veig el que fa, pega botets. Com si anés pasturant per fons, no el veuràs? Se sipi és un animal molt voraç. Així quan la veu, li pega. Esteban, això és la sipi aquesta que fa? Tires tentacles aquests? Veus aquest tentacle tan llarg? Doncs això, quan veu el senyuelo, li sol atacar per damunt el cap, per Mataró, el primer de tot. Però bé, com no té pues, sol patinar i s'enganxa aquí. I en té dos, el que l'altre deu estar amagat. D'aquest forat d'aquí ha sortit un tentacle, i ara d'aquest tu volant a missilers d'aquí sortirà l'altre, que el tenen amagat, arraconat, ho veus? D'aquest forat d'aquí que ha sortit l'altre tentacle. Han lançat torpedos. Han lançat torpedos, sí. Què vols per això? Quin dos... No, i pots estar en fora, eh? Pots estar en fora amb aquest tentacle. Això t'ho sé que em bates i es peixa petit o un passapillo. Amb aquests aparatos quan estan allà per la mà que circulen. Sí, senyor. I a la punta veig aquí que té com un tentacle, és igual que es pots. Això, són els tentacles ben igual, ben igual. I això és el que s'ha d'oferrar, fet ventosa, no, Òrbara? Sí. Aquí també en té. Que té ganxat, sí. Són més petitones. Són més petitones. Això ja és un pic que ja el deu tenir. Un pic que ja ha deixat anat. I després aquí té el bec aquell, el bec de lloro que diuen, que això, si te la feia una mossegada, se'n du un tros. Això també s'ha de llevar. Ho veus? Ara surt. Ho veus? És un bec de lloro. Jo no li ficaria. Si te pega una mossegada, no, ara, perquè jo li fico, perquè s'ha morta, perquè si no, no li ficaria. És que m'agrada el cas peix. La tinta la tira per aquí, per bufador. I això, la tinta, és per quan l'ataquen a ella, per despistar el contrari. I la tinta, i se'n va. O se m'immatitza. I se'n va dissimuladament per fons, per un altre lloc. I si qualque dento, o qualque llop, o qualque bitxo se la vol menjar, té... Aparatos per atacar i aparatos per defensar-se. És com un tanque. Un tanque, això. Això és més per coi un peix gran. Un tanque de la mà, sí, sí, sí. Me sent, Pedro. Troc que no em porta tornar a tirar pus aquí, perquè ens ho expliquen tirat i no n'han tret a d'altre mal de gossi. Canviar, millor. Jo crec que podem anar a provar un altre redal, men. Millor que faré la canya i el sipi i partim. Au, venga. Venga. Vinga, idò. Tornem, idò, a canviar d'ubicació. Aquesta vegada mos feim enfora del nucli urbà. Ja mos hi posam, aquí. Ei, veus? Aquí ja n'hi ha agafades, tu. Ei. On agafa un peixot? Aquí mismo. Aquí n'hi ha. Ven, déjame uno que... Este pesca. Què te pareix? Bueno, jo crec que està això. A l'ataque. Ai, si me piquen. Quin panxó de riure que faré. Ara que és una mica més fosc, potser millorarà la pescada. En tornau...